A l'Escola Municipal de Música de Mataró, en aquest moment tenim 3 grans projectes de música i comunitat. 2 de llarg recorregut i un de curta durada. Us els explico per ordre de naixement. El primer que va néixer és Escoles Orquestrals, que va néixer en format 4 cordes i ara s'ha fet molt més gran. És un projecte on nens i nenes de 4 escoles de primària, Marta Mata, Germanes Bartomeu, Camí del Mig i Rocafonda, conformen una gran orquestra simfònica amb una metodologia basada en l'educació emocional, els processos expressius i creatius i des del treball cooperatiu. Mireu! El segon projecte que estem desenvolupant des de l'Escola Municipal de Música és un projecte que es diu Música Acció. Aquest és un projecte de curta durada, on 8 escoles de primària i 2 instituts al llarg de l'any s'endinsen en el món dels ukeleles, en el món del cor gospel i en el món de la percussió expressiva i el moviment. És un projecte que dura 3 mesos a cada escola de primària i... Dame un poco de raíz, dame un poco de raíz, dame un poco de raíz. A mí me gusta mucho comer it. Give me some of your rice, give me some of your rice, give me some of your rice. A mí me gusta mucho comer rice. I finalment tenim el projecte Golden, on hi trobem dos grans propostes. Una és el cor gospel i l'altra és l'orquestra d'ukeleles. Va dirigit a persones de més de 65 anys de la ciutat i és un espai per aportar reptes i aprenentatges artístics. El projecte aquest té 3 grans pilars. El primer, els aprenentatges musicals. El segon, la relació i la cura personal i col·lectiva. I el tercer, la connexió del projecte, del que passa dintre del projecte en relació amb la ciutat. De fet, aquests 3 grans pilars es poden traduir o posar, són transversals a tots els projectes de música i comunitat. Esperem que a poc puguem anar ampliant aquesta gran gamma de projectes i processos artístics i us anirem explicant. Moltes gràcies!